Hola, pioner, què tal? Sóc el Paradox del Cap i això és Satisfactory. Entre episodis, el que he fet ha estat refer una mica el que vam estar fent la setmana passada, vale? I vaig deixar aquí un merder de màquines a la zona dels manufacturers, vale? I ara estem fent heavy modular frames, computers, que ho tenim parat, perquè no he anat a buscar més plàstic, i he afegit dos que fan crystal oscillators, vale? I així podran desbloquejar unes quantes coses avui en el MAM. Després n'hi ha dos més que faran els temes de l'Space Elevator. I així, a més, la logística aquí sota m'ha quedat moltíssim més neta. I les quatre màquines que teníem a dalt, ara les tenim aquí baix. Dues fent circuit boards i dues fent perns. A més, he afegit aquí totes les senyals que no sé si ho vaig acabar a l'episodi passat. I he canviat el terra per el glossy aquest, com es digui, el coated concrete. Vale, entre episodis, com veieu, hem fet ben poqueta cosa. Vale, bàsicament arreglar el desastre de l'altre dia. Allò no passa a part dels industries. Vale? Intentarem fer les coses sempre netes. A vegades et deixes portar per el voler ja l'ítem. Vale? Però bueno, ja està, aclarit. Avui farem dues coses, bàsicament. Una és desbloquejar la següent milestone, que és la Trinity Fluid Transport. Ja he ficat els ítems, perquè són uns quants, i veieu que tinc l'inventari a patar. Arriba. Adeu! Torno aviat! Vale? I seleccionarem la següent, que serà el jetpack, vale? Perquè avui intentarem fer el fuel. Però començarem per desbloquejar moltíssimes coses en el MAM, vale? M'he anat captejant cosetes que sé que ens demanaran, vale? I fem tots els curs i després veiem què ens han donat ara amb aquesta milestone i també fem el tema de prou C. I anant cap a la zona del petroli, a barallar-nos amb els malos, perquè hi ha hagut un patch i han tornat a aparèixer els malos, el que és una mica rotllo amb les abelles, perquè estan incrustades dins de la fàbrica. O sigui, hi ha que treure foundations per accedir a matar-les. Amb això, per cert, ens han donat ara la possibilitat de fer high-speed connectors, vale? I ara ens miraran la recepta, que després això ens sortirà més endavant. Del tema del micelia, aquest i aquest, els farem després de fer la fàbrica d'avui, que aconseguirem el polymer resin també, i aquest podem, sí, però vinga. Del seu full vull desbloquejar aquest només per saber què ens obren aquí, perquè tota aquesta part és nova, o crec que és nova. Sí, és tota la part de les municions noves. I aquest mudaria, eh? Però primer hi ha que fer el smoky powder, aquest no sé com es diu. Ara es mira la recepta d'això també. Del quartz també tenim munició. Aquest el podríem fer, perquè tinc munició feta aquí. Ara així la desbloquegem. Aquesta el que fa és deixar-los com parats, així com tirar-los una descàrrega elèctrica, m'assembla. I tenim molt pocs crystal oscillators, vale? Però m'agradaria desbloquejar aquest i el buggy. Vale? El buggy està superdivertit i el faran servir per anar fins a l'aire. I el anar i venir serà una miqueta més ràpid. I aquí ara ens saltaran crystal oscillators i crystal oscillators, motors i un objecte escàner. Vale, ja ho tenim, li donem i així l'objecte escàner ens dirà on hi ha els drop posts. Per al proper episodi anar a buscar-los així com d'una forma més directa. Hòstia, el Radio Tower... Radio Tower molaria, fer-se'l. De fet, vaig a buscar el cent aquest i ens el fem. Vinga, el desbloquegem. I això el que podem fer és poder fer un radar. Vale? I necessitem més d'aquestes. Pues anem a fer-lo. El posarem a dalt. Vale? Perquè em sembla que necessita un rato per desbloquejar les coses. T'ensenya tot el del mapa. Ja. Està molt bé. Aquí! Em sembla que necessita energia, això. Déu-n'hi-do. Interface. Uau! Ens dona tot això i ens diu...
els nodes que estem fent servir, tots els nodes que tenim al redador, i a més ens diu que hi ha un disc dur. O sigui que ens queda un disc dur dins aquesta àrea. O sigui que ja els havien agafat tots els d'aquí. Molt bé, i a més això surt en el mapa, Ens diu els que ja estem fent servir i on n'hi ha més. Molt bé, molt interessant. Per anar a explorar, igual ens en portem per fer-ne un porall. Bueno, necessita energia i és una mica rotllo. A més, hem aconseguit totes aquestes coses que ara veiem i la recepta de High Speed Connector, que es fa dins un manufacturer, flipa, i necessita de circuit boards. Això hi ha que buscar més copper i fer una fàbrica independent, perquè necessitem molts d'aquests. A més, l'Smoke Spawner aquest, que és... aquesta serà una cosa per més endavant. També hem aconseguit aquesta munició, que es fa així. Ah, però no, prai. Vale, podem fer dues. Aquesta ni m'havia enterat de que la podíem fer. Anem a fer-nos un parell i els provarem. Vale, i ens han donat el Packager, que és un edifici que ens permetrà ficar-li un líquid i canisters, que suposo que es faran amb el plàstic, i empaquetar-lo dins d'un envàs, vale? I tots els líquids que tenim. I a més ens han donat el tanque gran. Vale? Molt útil. El packager. Anem a veure. Vale, el que ens interessa ara mateix és fer package fuel. Vale? I necessitem 40 de fuel per minut, o sigui, és una refinery contra una refinery. I dos empty canisters, 40 per minut. I la empty canister es fa en plàstic. I em dona 60 per minut. Perquè d'entrada farem servir aquesta recepta per fer fuel, vale? Tenim aquesta, que aquesta 60 de fuel ens dona 40, 60 de petroli ens dona 40 de fuel, i aquesta per 60 de petroli ens dona 40 de fuel i 30 polymer resin, vale? O sigui que fem aquesta. En la polymer resin podrem desbloquejar una cosa més en el man i podrem fer fàbric a partir del polymer resin. No tinc ni idea de quina és la recepta, vale? O sigui que de moment el que farem serà: tenim 300, són 5 refineries per tenir 200 de fuel, i necessitarem 5 packagers. I a partir d'allà veiem. Vale, sembla que tenim de tot. Segur que haurem de tornar, però és el que és. I anirem amb el cotxe. M'agrada a mi el cotxe aquest. Vale, no, però jo el faig servir molt, quan tens el jetpack ja no el faig servir. Vale, però és divertit. El cotxe per anar molt i avall. Vale? Pot funcionar amb carbó, vale? I tens com un inventari per portar aquí les coses que et sobren. Per exemple, ciment, en tinc poquíssim a sobre, vale? I podem posar ciment. I així anem una miqueta més despejats. Vale? Entres i condueixes. Ara anem a provar la carretera, que no l'he borrada, a més. Passa que hi ha una caiguda allà. Millor no anem per la carretera. No, però on podem baixar? M'encanta. S'encabrit a vegades, eh? Ah, ara hi és. Oh, meu. Sí, explorar, es pot anar a explorar. No sé si arribo a l'altra banda. O sigui, no sé si es passarà massa profund. A provar-ho. Ah, prou bé. A veure si hi ha sort i els malos no es respawnejat en aquest cas, perquè aniria molt allant. Molt bé, doncs ja som aquí.
M'encanta aquest bitxo. Vale, i aquí també havia deixat materials, va, tinc una mica de tot. Vale? Sí que vaig a plantar les màquines, vale? Perquè no vull desmuntar el tros aquell que ja tenia planificat per la rubber, vale? Sinó que vull posar màquines noves i a més amb el packager no tinc gens controlat quin espai necessitarem. Doncs crec que ho col·locarem així, vale? Aquí hi ha 4 constructors que ens faran 200 canisters per minut, vale? 5 packagers que rebran les 200 canisters i els 400 de fuel, no, i els 200 de fuel i l'empaquetaran, vale? I ens donaran no sé quant de fuel, 40 per minut, 40-200 per minut. Vale? O sigui, en un moment tindrem un cofre ple. Vale? I aquí enxufarem els 300 de petroli per aconseguir això. I això de moment ho emmagatzemarem. Vale? O sigui que vaig a fer totes les connexions i ho provem. Doncs he afegit aquí 3 containers, vale? Un per al fuel, per la polymer resin i per les canisters que ens obrin quan tot es pari, vale? Per tenir un container de canisters, vale? I està tot connectat ja per sota i per dalt també està tot connectat, vale? O sigui que el que ens falta és donar-li electricitat, vale? Que ho farem ara mateix aquí, vale? Aquí començaran a fer les canisters que sortiran per aquí i es ficaran a dins dels packagers, vale? No m'ho sortia el nom, vale? I quan estiguin els packagers plens de canisters els tiraran per aquí. Estem fent les justes, però quan es pari almenys ens omplirà un cofre, vale? Per aquí vindrà el fuel, ara quan l'enxufem, que es processarà dins d'aquestes feineries d'aquí dalt, vale? I per aquí darrere surt la polymer resin que estarem emmagatzemant i tirarem a les 5 un cop en tinguem prou. I per aquí surt el fuel. També em queda enxufar, donar-li corrent en aquest i enxufar-li la tuberia. Que es posi en marxa, hi ha que posar-li... L'enxufo en aquest perquè aquest és pure, vale? I amb un power chart en tindrem prou, perquè no serveix d'accent. Si no és l'hora, hi ha que posar-li 2. Molt bé. Ja sabem que triguen una mica, no? No ens posarem nerviosos a omplir-se les tuberies. A més, primer s'ha d'omplir tota aquesta perquè dona prioritat a les baixes i després s'emplenen les de dalt. Ara ja comença a donar-nos una mica de fuel i una mica de polymer resin. El polymer resin hauria d'estar arribant allà baix. Aquí ja tenim a tope de canisters i hauríem de rebre fuel en el res. Aquest sí que trigarà una mica més, dir-se, la tuberia, perquè la tuberia està molt amunt. I aquí, com ja hem vist, s'emplena de plàstic i l'està tirant cap allà. I aquí podem veure com la polymer resin i les empty canisters que ara estem fent de més semblen cap allà. Això s'acaba d'omplint i s'acaba de parar, això d'aquí. Es posa en marxa. Se tira tot pel terra. I aquí surten els primers barrils de benzina. Com es diria això? Garrafes de benzina. Molt bé, anem a veure que tot estigui ficant bé a cada cofre. I aquí cap en pasta. Aquí estan entrant les empty canisters. La polymer resin. I encara no ha arribat cap dels... la garrafa de benzina. Molt bé. Vam agafar això. Plantem el mam. A
haig d'investigar aquest, que ens donarà la recepta del fàbric. I que tinc molta curiositat per saber quin és. I aquí, quan tinguem fàbric. Vale, es fa dins d'una refinery i ens dona 30 per minut. Això és una d'aquestes coses que podem tenir una temporada i després ja treure-la, vale? Perquè si omplim un cofre ple d'aquests ple de fàbric, ja em sembla que som lliures pràcticament. 30 d'aigua, 30 de polymer resin. Amb el polymer resin, a més, podem fer dins d'una refinery, podem fer plàstic i podem fer rubber, a canvi de polymer resin i aigua. Duplicant la rubber no val la pena, això, la polymer resin. Per tant, ja agafarem un d'aquests. Ara necessitem una bomba d'aigua. Bé, però ja tenim tot connectat. Falta també donar-li electricitat, que ho fem ara. En teoria s'hauria de posar tot en marxa. Vale? Hem posat 3 extractors d'aigua aquí fora, que ara es posaran en marxa. Entrarà l'aigua per aquí, vale? Es ficarà per aquestes tuberies a dintre de les refineries. Separat, per què separat això? Separat perquè ja està ple el dipòsit de fuel. Ole tu. Doncs anem a cinquejar-ho, a veure si li dóna prou la cinta, perquè comencem a ajustets. Però bueno, algo de moviment hi haurà. De fet no, he posat un altre cinc, a la que li donarem ara corrent, perquè no vull que esperi. Ah, mira, si ja està arribant al fàbric i tot. Oh, que bé. No, a veure si s'ha posat en marxa. I vamos, que sí, s'ha posat en marxa. Vam agafar fuel. He agafat bastant de fuel, de fet, per poder fer les milestones. I anem a agafar el fàbric i el lamp. Se m'ha oblidat posar els discos, els discos que tenia. O sigui, de fet, se m'ha oblidat els discos a la base. Molt bé, vinga, un slot més de mans. I estem bastant al dia, eh? De fet, aquest el podríem fer a la base, que tenim Mycelia. I aquest també el podríem fer a la base, perquè tenim Novelisk. I després ja ens quedaria el de Sulfur, només. No, Caterium i Sulfur. Molt bé. També m'agafo plàstic per poder fer més computers. És que ho tinguem automatitzat. I el fàbric el necessitarem per fer les màscares de gas. Tinc el cotxe per aquí, per cap. M'he quedat sense benzina. Passa el que em portem a sobre. Molt bé, doncs ja estem aquí. Anem a veure si tenim tot el que necessitem per fer l'enviament. I 50 d'aquests. Monos! Amb això hem aconseguit el jetpack. Està aquí. Poder-nos fer el jetpack, que és últimament, i inventar-hi slots. Molt bé. Què necessitem per el jetpack? Molt bé, i el jetpack va aquí, en el bac, i funciona amb benzina.
i té la peculiaritat de que pots volar, vale? Mentre aquella barra tingui això. En quan s'acaba el caps. I ara es torna a recuperar i pots tornar a volar. Vale? Per això es fa com el tap. Que et permet arribar a alçades més, més amunt, vale? Bàsicament. Però el guai és que te pots tirar i en el darrer moment i ja està. I això quan explores, trobes un precipici i pum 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 acabes pujant. Vale, però si és el millor has de posar 4 foundations i ja està. Però molt bé, anem a veure quin serà el següent. El següent és la gas mask que el fem a Sarpans. Ja tenim això i així ens podem fer gas mask i ja anem, anem a tope. Ah, i vaig esperar-se 3 minuts mentre vaig a recarregar els computers. La guai d'aquesta actualització és que podem portar les cames i això a l'hora, és a dir, podem córrer ràpid i volar. Molt bé, ja torna i podrem enviar a la següent maestra, que serà màscares. Vinga, l'enviem. Vinga, torna aviat. Molt bé, i a veure, la màscara... quina receta deu tenir? Ens falten uns poquets de fàbric. Ens fem la màscara. I el gas filter és... coal. Vale, coal, rubber i fàbric. És una pena que demani coal, perquè coal el tenim aquí i no hi ha. I ens podem fer 3 gas filtres, va? No tenim més, més fàbrica aquí. I el tema és que la màscara ens la podem posar en el cap. I la màscara consumeix els filtres, que no són... aquí. Vale. Quan te fiques dins una zona d'aquestes de gas, com aquesta d'aquí, es posa en marxa. I va consumint el filtre que tenim allà. I els consumeix així ràpid, veig. Però et dona temps a recollir aquest cuc, per exemple. Tinc una mica a treure's i ja està. Perfecte, bona. Avui sí que li hem fotut canya, eh? No? A veure quin serà el següent i ja, ja l'espero. Ah, hem acabat tot el 5, molt bé. No engegis malament d'energia, perquè ara tot això que acabem de fer avui s'acabarà parant. Vale. Quan tinguem el Fabric ple i el Racing ple, es quedarà parat tot. Vale. Per tant, jo crec que podem fer els trens, ja. De fet, ja els podem fer, amb els trens, si volem. Vale, però, bueno, us ho deixem aquí, vale? Perquè vull anar a explorar a SAP, vale? I tenir la receta. A veure si aconseguim la del Dilute Field, vale? Que ens permetrà fer moltíssima energia d'una forma complicada però divertida, vale? Però fins aquí l'episodi d'avui, Minecrafter. Espero que t'hagi agradat molt. Perquè allò m'ha passat molt bé. Vaig a fer això, que... No està. Deixa el teu like. Vale, i... si t'agrada, deixa el teu like, vale? Si t'agrada el suficient, te pots escriure. I a mi el que més m'agrada és que comentis. Vale? Soc el Pantalos al Cap i això ha estat Satisfactory. Fins la propera. Adéu!